Ànima té un significat força abstracte, no? El busquem i el que et trobes és la força vital d'un individu. Si això ho traspasses amb una empresa, és un valor que l'empresa se sent identificada i que vol crear aquest sentiment de pertinença. L'ànima de les empreses té molt a veure amb els convenciments de l'empresa. Si no tenim molt bones empreses, no tindrem un bon país. Les empreses estem obligades a ser rendibles i competitives. Si una empresa destrueix riquesa, ens sembla que no té sentit que existeixi. Sempre ens preguntem què estic fent, per què ho estic fent i com ho puc fer millor. Si ens fem aquestes preguntes amb tot el que fem, segurament, més enllà de guanyar un 2 o un 3% més, si vocalitzem bé, com deia molt bé el Joan, podrem generar riquesa amb el nostre entorn. Tenim que ser generosos, novament surt la paraula generositat, per suposat que tenim que guanyar diners, però no fa falta guanyar tots els diners, perquè l'impacte fa que a llarg termini tinguem una societat que pot consumir. I això és el que ens salvarà dintre de 10 anys. Però el més important és l'actitud. I l'actitud, i això t'ho pot dir qualsevol persona que treballa a la companyia, és la suma del nostre talent, però sobretot el tema de l'hàbit. Jo crec que per liderar també l'important també al final és millorar les teves competències, les teves i de tot l'equip. L'autenticitat és una condició necessària. La gent no és tonta i la gent de seguida nota si el que estàs dient t'ho creus o no t'ho creus. Demanar a les administracions que estiguin més a prop de les empreses, que ens ho facilitin. Tindrien que comprendre quines necessitats té la societat i que l'empresa és una part d'aquesta societat i de benestar. A mi ja m'interessa que sigui difícil contractar talent. Què requereix això? Trobar persones amb passió, amb humilitat, amb ganes d'esforçar-se. Si tenim clar quins són els nostres valors, el nostre propòsit, i van alineats amb les persones que s'incorporen a la companyia, el resultat és molt bo. Jo demanaria a l'administració que intenti entendre les empreses. Un país modern no pot tenir una administració encarcarada. Jo crec que hem de pagar impostos, clar que els hem de pagar els impostos, però jo demanaria una certa racionalitat i una certa perspectiva. Jo crec que les empreses també hem de fer un esforç de posar-nos al cantó de la gent que busca feina. Hauríem de vigilar amb els missatges socials que es donen. Si només donem missatges de drets per tothom, tots i ara mateix, ens equivoquem, em sembla. Hi ha drets i hi ha deures. El missatge que s'ha donat o que es dona de que el treball és un càstig bíblic i que millor no fer-ho i quan menys millor i tal, jo crec que ens equivoquem.